Doncs aquest any la tardor a Viladecans la gaudim d'una forma diferent. En alguns parcs que hem estudiat, en què la caiguda de fulles no representa cap problema pels embornals ni per la seguretat de les persones, el que hem fet ha sigut deixar que la fulla caigui a terra i donem un ambient més de tardor i que la gent pugui gaudir del paisatge i de jugar amb les fulles, sobretot els nens. No deixem de netejar, sinó que deixem que les fulles estiguin a terra, però fem una netejada selectiva i traiem a mà aquells productes o aquelles brutícies que pugui haver, tipus clínex, llaunes o ampolles, i per tant garantim una mica la neteja de la zona mantenint les fulles a terra.